Hola, som el Joan i la Ruth i ara us presentarem les notícies de Cuba. Israel and Hamas war in Gaza. Breaking news live: Israel bombs northern Gaza on a large scale. Israel and Hamas are at war following the Palestinian group's surprise attacks from Gaza on October 7, which has cost the life of one Thursday for cost the life 100 people on the Israel side and more than 5 sons in Palestine. The Israeli army continues to bomb the Strip and has made limited destruction against the Hamas fighters on the ground. And to try to free 220 hostages after the terrorist organization realized two Americans last Friday for humanitarian reason and on Monday to two others Israelis for the same reason. Hola, somos Laura y la Mariana y hoy os presentaremos las noticias de España. El periodista Guade revela lo que le dijo su hermano, jugador del Córdoba, sobre el joven Álvaro Prieto. El jugador sirvió en una entrevista para el Desmarque a desvelar la información que le dio el que fuera el compañero del joven fallecido. El caso de Álvaro Prieto, el joven de 18 años, fallecido el pasado 12 de octubre tras electrocutarse por tocar una canetaria de un tren en la estación de Santa Justa, Sevilla. Ha seguido de cerca por toda la población española, pero sobre todo por su entorno de Córdoba. En el primer equipo del conjunto andaluz se encuentra Dargi Gude, futbolista de Sevilla, que en una entrevista para el Desmarque que supo de la última hora sobre la desaparición y muerte del joven. Hola, em dic Bruna. Jo, Carme. Mor una mare i els seus 3 fills. Una dona i els seus 3 fills menors han mort aquest dilluns en un accident de trànsit a la província de Segòvia. La dona, de 34 anys, anava amb un fill de 5 anys i 2 bessons de 2. Anava amb un turisme que ha xocat amb un camió a la carretera nacional N110, a la província de Sevilla. El que anaven ha envaït el carril contrari. Encara s'investiga aquest accident i el turisme que va xocant amb un camió. L'accident ha tingut lloc poc després de l'1 del migdia, quan els serveis d'emergència han rebut l'avís d'un accident. Quan han arribat, només han pogut confirmar la mort dels 4 ocupants del vehicle. Hola, somos el Pau y el Salva y os presentaremos las noticias del deporte. El delantero de 17 años apenas necesita una jugada para dar la victoria al Barcelona en su debut con el primer equipo. Tuvo que ser un canterano, llegar, debutar y besar el santo. Nadie mejor que el juvenil Marc Guy, el delantero de 17 años que convenció a Xavi sin apenas pasar por la bauta de Rafa Márquez en el Barça Atlético. Ayer demostró él por qué ante su afición apenas necesitó 23 segundos. Joao Félix le vio, confió y Guiu resolvió rematando con la derecha en su primera jugada ante un atónito Unai Simón. Me ha dado mucha rabia, ha sido 1 contra 1, aunque sea un canterano, son determinantes y seguro que le irá muy bien. Pronóstico, el portero del Atlético. Hola a tots, som el Pol i la Paula i avui us presentarem la meteorologia. Si diumenge la temperatura més alta a Catalunya era de 23 graus, dilluns va estar a poques dècimes de 30, dimarts al voltant dels 26 a l'àrea de Barcelona. Dijous tornarà a acostar-se als 30 i divendres i dissabte rondaran els 24 graus. Sol i núvols. Si bé de matinada es travessarà una línia en el bus sense deixar precipitacions, ja de bon matí el sol brillarà arreu del país. Una altra línia de núvols ens travessarà d'oest a est,
durant les hores centrals del dia, també sense energia. Durant la tarda i vespre, els núvols hauran marxat i només en quedaran d'alts. Només a la Vall d'Aran el cel estarà més tapat i hi haurà algunes pluges molt micines. Nova pujada de les temperatures. Si bé les temperatures matinals seran ben similars a les registrades dimarts, les màximes sí que faran un pas més cap amunt, sobretot a la meitat oest del país, a causa del vent que bufarà de ponent.